M'he estimat molt la vida. No com a plenitud, cosa total, sinó, posem per cas, com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, i aquest ravenet, aquell all tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquell pètal. Allò, una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula. Com aquest passarell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. M'he estimat molt.